El 25 de juny de 2019 el Tribunal Constitucional va dictar una sentència, la sentència 85/2019, que estableix quin és el dret a indemnització dels presos preventius que finalment resultin absolts. Fins ara no era tan simple obtenir una indemnització per haver estat preventiu i finalment declarat innocent. A partir d'ara és més senzill. T'ho expliquem. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i cap 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. El Tribunal Suprem ha aplicat per primera vegada la doctrina de la sentència del Tribunal Constitucional 85/2019 sobre indemnitzacions de presos preventius. El problema és que la nostra llei tenia molt restringides l'accés a aquest tipus d'indemnitzacions i sembla lògic que quan un ha estat pres preventiu per algun fet que hagi pogut succeir i finalment és declarat innocent i no responsable, no tindria per què haver estat a presó ni un sol dia. La privació de llibertat és el càstig més greu que imposa la nostra llei a tots els delinqüents i, en conseqüència, si no tenia que haver estat pres perquè no havia fet res o no ha resultat declarat amb la sentència que no havia fet res, és lògic i normal que hagi de rebre una indemnització. Ho hem vist moltes vegades als errors judicials als Estats Units, que es paguen moltíssims diners per aquestes coses. Aquí era necessari que s'hagués declarat la inexistència del fet delictiu per al qual el pres preventiu havia estat declarat pres. És a dir, com si no hagués passat res, si finalment hagués resultat que el que s'havia dit que era un delicte finalment no s'havia comès o no queda provat que s'havia comès. Clar, era una circumstància molt difícil. Normalment algú se'l detén perquè ha passat alguna cosa i és un cercle viciós difícil el poder dir que finalment aquesta cosa no va passar. El que podia passar és que no sigui condemnat, que hagi sigut una altra persona, que ell no fos qui havia participat o que no hi havia suficients proves per haver-lo condemnat per haver comès aquest delicte. Però no, que els fets no existien. Era una situació totalment absurda. El Tribunal Constitucional declara aquestes mencions d'inexistència del fet en les quals es pot rebre una indemnització. Això obre la porta que tothom que hagi estat jutjat, declarat innocent i hagi estat algun dia a la presó preventiva tingui dret a ser indemnitzat. El Tribunal Suprem ha atorgat a un home que va estar presoner preventivament durant 358 dies una indemnització de 3.000 euros. Sembla ridícul. En fet, és molt poquet. Però potser també té a veure en què aquesta sentència del Tribunal Constitucional té uns vots particulars en contra, no és una sentència unànime. Un dels vots particulars intenta fer una distinció entre el que és una indemnització i una compensació. Aquests magistrats dissidents de la sentència majoritària el que creuen és que si algú ha estat tancat en presó preventiva conforme a llei, perquè algú hagi estat tancat en presó preventiva fa falta que reuneixin uns requisits, evidentment que hagi passat un fet, que hi hagin indicis que aquesta persona pugui ser responsable d'aquest fet o tingui una relació important, diguéssim, amb aquest fet, encara que no sigui a l'autor material dels fets, que es puguin perdre proves o que simplement pogués escapar de la justícia marxant o amagant-se en algun altre lloc o algun altre país. Aquestes són les circumstàncies en les quals, segons llei, algú pot ser tancat en presó preventiva. I llavors aquests jutges parlen d'una diferenciació entre la compensació i la indemnització. La indemnització englobaria tots els danys i perjudicis que hem pogut tenir mentre hem estat presos preventius, és a dir, no només hem estat privats de llibertat, sinó que, a més, podem haver perdut la nostra feina, podem haver tingut problemes familiars, podem haver tingut problemes psicològics per el fet d'haver estat ingressat en presó d'una manera injusta. El que resulta és que la compensació només es limitaria a compensar molt limitadament el fet de l'estada a presó. En definitiva, estic d'acord. Tenim que tenir i tendir a una justícia que sigui efectivament justa. La veritat
al final no és probablement la real. La veritat és la que resulta de les sentències. El que diuen els jutges que ha passat i el que diuen que ha estat responsable. Si no es pot provar que algú ha comès un delicte, resulta que és innocent. I si ha estat en presó preventiva, entenc que té dret a ser indemnitzat amb la seva totalitat per als dies que ha estat tancat en presó preventiva, tenint en compte totes les seves circumstàncies i el context amb el que s'ha produït això. 3.000 euros per 358 dies de presó preventiva, resultant innocent, no és una indemnització que sigui acceptable. Efectivament, a vegades els nostres tribunals fan el ridícul. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dóna-li al like, dóna-li a la campaneta per rebre més notificacions i si tens algun comentari o vols que tractem d'algun tema en concret, posa-ho també en els comentaris. Et respondrem l'abans possible i intentarem fer els vídeos per les respostes dels temes que vulguis que es tractin.